Benvinguts i benvingudes a Camping Summer. Arrenquem el programa de l'estiu des de Vilafranca. No estem a un càmping, estem a l'exposició de Comanche. Tenim els diferents models, com la Comanche Kenya, tenim el nostre model que vos veureu estos dies, com és la Comanche Montana o la Comanche Compact. Com veu, és enorme. Tenim el que és la zona interior i també l'avancé. Veurem com se monta, com se desmunta i com se dorm dins d'esta tenda, d'este remolc tenda que és Comanche. I Dani ja ens ha portat la que serà la nostra Comanche, la que prendrem. Esta viatjarà en altres durant estos dies. I res, tenim moltes ganes de veure com se monta, com se desmunta i, per tant, com anirem de forma superfàcil d'un càmping a l'altre per tot Catalunya i com disfrutem dels càmpings. Bé, i abans d'arrencar parlarem un momentet en Dani, cap de comunicació de Comanche, i que ens explicarà una mica d'on ve esta marca, on està present avui i, sobretot, com la podem disfrutar. Des d'abans que tu i jo nasquéssim, des de l'any 74 que es fan els Comanches com a remolc tenda. Exportem a Dinamarca, a Suècia, a França, a Alemanya i ara estem començant a exportar a Corea i a Austràlia, entre altres països, i aviat esperem obrir també a Amèrica. Hi ha la versió de lloguer, que és la que fareu servir vosaltres aquests dies, però també hi ha la versió del Comanche Experience, que és gaudir d'un Comanche, el model Compact, com el que tenim aquí muntat, amb tots els accessoris i complements ja muntat en el càmping, que només t'has de preocupar de reservar en els càmpings de referència al nostre territori. Però superinteressant, i és el que ens va sorprendre moltíssim, que és que podem trobar-la muntada. O sigui, si algú a sobre ja no vol ni muntar-la, la té muntada al mateix càmping. Dani, de la part de lloguer, l'experiència que farem nosaltres, des de quan existeix? El Comanche Rent fa 3 anys que ho vam engegar com a tal, amb una pàgina web on pots reservar les dates del teu viatge i recollir el remolc a les nostres instal·lacions o en alguns llocs associats que tenim. Com a lloguer perquè la gent el provi, doncs et diré que fa 10 anys tranquil·lament que oferim a la gent que està dubtant entre comprar-se un Comanche o no, de llogar-lo un cap de setmana o una setmana i provar-lo in situ. Tens l'opció de llogar només el remolc, llogar-lo amb l'avancer i amb els típics extras que pots necessitar de càmping, des de la cuineta amb 2 fogons, la nevareta per portar-hi i guardar el menjar, fins i tot un petit aire condicionat per anar més fresquets a l'estiu. I què hi podem trobar dins el remolc quan lo lloguem? Doncs hi trobareu 4 cadires de càmping, perquè el remolc és de 4 places, una tauleta plegable tipus com aquesta i, si ens ho demana el client o la clienta, 2 o 3 portabicis per portar les bicicletes sobre el remolc. Molt bé, Dani, moltes gràcies per tota l'atenció, per tot el servei, per totes les explicacions, per tot el contacte durant aquests dies. Seguirem en contacte durant este viatge i esperem gaudir molt en esta Comanche. Ben segur que el gaudireu. Moltes gràcies a vosaltres i disfruteu molt de l'estiu. Moltes gràcies i això esperem fer i esperem contar-vos a tots les aventures d'anar en la Comanche.